Bon dia a tots, Mancou. Soc un valencià cabrejat. Vull parlar de la senyera Estrelada. Passada la república, en el franquisme, la repressió va fer desaparèixer les senyeres estrelades. Hi havia un moviment nacionalista molt xiconic, molt reduït. Podem parlar, per exemple, de Josep Maria Ballarri. Va ser una època en què precisament l'imperialisme del nord va saber aprofitar molt bé, perquè la burguesia d'allí sí que apoyava el nacionalisme. I una de les coses que saberen fer va ser aprofitar la senyera Estrelada per atraure els poquets nacionalistes valencians que havia. I ho feren molt bé, perquè el que varen fer, bàsicament, és fer creure als poquets valencianistes nacionalistes que havien que ser valencià no era prou, que havia que formar part d'algo més gran. Per desgràcia, molts caigueren. Al tornar la democràcia, se crea un conflicte d'interessos, perquè per una banda tornar a aflorar el nacionalisme valencià estricte, però per altra banda, gràcies a l'imperialisme del nord, s'havia creat una corrent de fals nacionalisme valencià. Sí, i sé que no hi ha prou en ser valencià, ja que ser part d'una altra cosa que no ser valencià. I aquest conflicte, bàsicament, és que estos dos bandos totalment enfrontats usen la senyera Estrelada. Com diferenciar uns d'altres? Pues llegint un poquet només, en com escriu o com escriu els altres. Per als valencianistes estrictes escriuen en valencià normes del Puig, i aquests que volen formar part d'una altra cosa més gran, normalment no escriuen en valencià normes del Puig, encara que li diguen valencià. Avui en dia, els nacionalistes valencians usem la senyera Estrelada com el que és un símbol reivindicatiu i de lluita. Lluita per la nostra terra i lluita, sobretot, per la nostra llengua valenciana, isa que m'ho volen fer desaparèixer. I no anem a renunciar a ella per molt mal que li senta molta gent, a estos obtusos mentals que és un drap. No és un drap, senyors. És tot un símbol de lluita. És molt fàcil estar en casa i donar al botonet de m'agrada. No. Això no és prou. No costa res llegir un poquet, llegir algun llibre, d'aprendre un poquet a escriure bé. No lo de jo escric com me dóna la gana. Pues vale. Així n'anem bé. I per què no anem a renunciar? Jo en particular no vaig a renunciar a la senyera Estrelada per molt mal que li senti a més d'un. Molt fàcil. Perquè és nostra. I ja no s'han furtat moltes coses. I no vaig a deixar que esta també me la furten. Ja mos han furtat els clàssics, ja mos han furtat moltes festes. Pues la senyera Estrelada és nostra, igual que la Real Senyera. Val? Que, ullet, que no tardarà molt també en furtar-nos la Real Senyera, que ja ho van fent-ho. Sinó que un poc més de coneixement i de llegir. Vos dice en esta cita. Pregunta't si eres feliç i deixaràs de ser-ho. John Stuart Mill. Au, cacau.